Lumos Máxima! Benvingut al Nitrèpid Bus, transport d'emergència per a les bruixes i els bruixots perduts. Em dic Stan Sans Pagat i seré el teu guia i revisor aquest vespre. Què hi fas aquí terra? He caigut. I a tu qui t'ha manat caure? No ho he fet expressament. Au, puja, doncs! Et vols quedar contemplant com creix l'herba? Es pot saber què mires? No res. Doncs què esperes? Puja! No, ja l'agafo jo, tu puja. Va, que és per avui, camina, camina. Ja pots arrencar, Ern. Sí, ja pots arrencar, Ernest! Serà un viatge mogudet! Ei, si la boira et deixa fet una sopa, vigila no se't mengi! Ernest, una balleta a les 12! Deu, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 3 i mig, 2, 1 i 3 quarts! Calla! Qui és aquest? Aquest home. Que aquí és? Que aquí? És en Sirius Black, nano. No em diguis que no n'has sentit a parlar mai d'en Sirius Black. És un vil assassí. I el van acabar tancant excavant per això. I com s'ha escapat? Aquesta és la pregunta que es fa tothom. És el primer que ho ha aconseguit. En Black era de la banda de... ja saps qui. N'has sentit a parlar mai de l'Innominable? Sí. D'aquest sí. Ernest, 2 autobusos a les 12! Cada cop s'acosten més! Ernest, que ja els tenim al damunt! Compte amb el cap. Ei, nois, per què feu aquesta cara tan llarga? Bé, nen. Ja hi som, ja hi som, ja hi som. La marmita foradada. Pròxima parada, Ronda Golelló. Senyor Potter. Per fi. Moltes gràcies per veure aquest vídeo. Espero que hagis disfrutat. No te n'oblidis de donar-li m'agrada i subscriure't. Ens veiem en el següent. És preciós, oi? Sí. No oblidaré mai el primer cop que vaig travessar aquelles portes. M'agradaria poder-ho tornar a fer com un home lliure.